Un any i mig viscuda a la Dana, i aquest 29 d'octubre fatídic que costà la vida a 230 persones, 230 famílies, somnis trencats. Pense que el més important és que recordem al llarg de tota la vida a aquestes 230 persones que perderen la vida. I continuar fent al llarg de tots els anys aquest acompanyament a aquestes famílies i als amics d'aquestes persones, perquè és algo que no es va poder reconstruir mai, que és les vides que es varen perdre. Podrem reconstruir lo material, podrem reconstruir els vehicles, s'han pogut reconstruir moltes coses, però la vida no. La vida és algo que mai es va poder reconstruir. I sobretot psicològicament, tenim que treballar molt la salut mental, tenim que treballar molt el poder recuperar aquest dia a dia. El intentar oblidar és impossible oblidar, però sí aprendre a viure en aquest record, en aquest sentiment i sobretot el tindre el sentiment, no? El sentiment de que tenim que fer uns pobles millor per a viure, reconstruir en la banda de dalt per a que no torni a arribar baix tot el que ens arriba aquell 29 d'octubre que va arrasar literalment i tal qual cada un dels nostres municipis per on passava l'aigua. I el pitjor de tot, aquestes 230 persones que perderen la vida al llarg de tot el que va ser la barranca.